Bon dia. Lluï el sol sobre la comarca de l'Horta. Avui és dijous, dia 16 d'abril. Actualment, quan passen uns minuts de les 9, fa una temperatura de 15 graus. Aquesta matinada a les 3 del matí hem arribat a la mínima de 13 i està previst que a les 2 del migdia esta comarca i el poble de Torrent, des d'on fem esta previsió, arribarà als 21 graus. Hi ha una humitat relativa del 93% i per tant això fa una sensació de 2 graus superior al que marca el termòmetre. Bufa vent de gregal entre 30 i 40 km per hora i el sol es pondrà avui a les 20:41 hores. A la nit lluirà la lluna minvant. Mentre això passa, queda't a casa.